El Departament d'Agricultura de la Generalitat cada any fa un reconeixement a les innovacions sorgides del sector primari. La celebració dels Premis a la Innovació Tecnològica Agroalimentària, PITA, que reparteix 24.000 euros entre els vencedors i alguns participants. En aquesta edició s'han reunit fins a 24 candidatures. Els guanyadors d'aquest any han estat a la modalitat d'agroindústria la Unió Corporativa Alimentària de Reus, a la modalitat d'empresa agrària la Vall de Cabiscol d'Amposta i per últim, com a jove emprenedor, la formatgeria Mas Rovira de Sora.